L'hoquei Olot va exhibir-se d'allò més aquest dissabte en el partit contra el Vic. Els de Jordi García ho van tenir tot de cara des del principi. Tomàs Mercè obria la llauna amb aquesta diana. I poc després, Joan Mangas posava el 0-2 en el marcador. Els locals no van estar encertats aquest dissabte en les accions a bola aturada, tot i que de jugada van intentar fer mal els olotins. Xavier Soler posava 1-2 encara a la primera part. Guillem Raurell, però, va estar senzillament espectacular. Ho va aturar tot. I mentrestant, Marc Prat anava ampliant l'avantatge. 1-3 i 1-4 a bola aturada. Dissabte entrava tot. Guillem Raurell seguia la seva. Un autèntic mur. Ja al final del partit, Ferran Sagrest va posar l'1-5 gràcies a aquest gol. I el Vic va escurçar distàncies per posar el 2-5 definitiu. Crec que hem tingut mala sort en partits, que no ens hem pogut endur els punts per petits detalls i realment jugant millor. I avui doncs, la sort se'ns ha girat. O sigui, hem tingut un Guillem increïble. O sigui, nosaltres hem tingut el puntet de sort de poder-les fotre dintre. Sí que és veritat que en moments del partit hem set superiors al Vic, però en altres moments ens han tancat a darrere també i hem tingut de patir. Vam tornar de Nadal, vam canviar una mica la dinàmica. Avui doncs, bueno, hem tornat a retrobar aquesta manca d'encert a la bola aturada que evidentment ens ha perjudicat i molt en aquest partit. No? A veure, el rival a destacar que ha fet una gran defensa, una gran labor defensiva i sobretot, a veure, amb aquest 0-2 que es troba en 5 minuts també ha pogut jugar una mica més còmode a nivell defensiu. Qui també va estar espectacular aquest dissabte va ser la nombrosa afició olotina que va desplaçar-se fins a Vic, animant fins al final i gaudint com mai del seu equip, que s'allunya una mica més del descens, ara ja a 7 punts de distància.